Començaríem la ponència, la primera. Ponència es diu La ramaderia extensiva i els pastors a Catalunya, estat de la qüestió. El ponent serà el senyor Francesc Batalla, al qual li demano que pugui pujar a la taula ja. És ramader, primer de tot, i president també de la FECOC, que és la Federació d'Entitats d'Oví i Cabrum de Catalunya. És una entitat, una associació que agrupa gairebé o més del 80% de les explotacions ramaderes d'oví i cabrum de Catalunya. Gràcies. Faré la presentació en format paper, perquè crec que tot el que jo us he de dir poc s'ha de visualitzar, sinó que s'ha d'explicar. I, abans que res, voldria agrair a l'organització d'aquest primer congrés de la transhumància de Catalunya l'haver-me convidat a poder fer aquesta ponència. Com ha dit la presentadora, soc Francesc Batalla, soc president de la FECOC d'ençà del 2000 i a la vegada soc ramader professional des del 1976. Aquesta ponència la vull fer vers les dues vessants, la vessant de president i la vessant de ramader, amb les experiències que m'han pogut donar l'una i l'altra. Voldria fer una mica d'introducció de qui soc. Jo, després d'haver estudiat estudis universitaris i circumstàncies de la vida, em van portar a continuar l'activitat ramadera que anteriorment s'havia fet a casa el meu pare, el meu avi i el meu rebesavi. Això sí, una altra mentalitat i amb les idees molt més clares del que volia fer i que al final vaig acabar de fer-ho. Com he dit al principi, soc ramader, em sento orgullós de ser-ho i mai ho he amagat, sinó tot el contrari. Evidentment, és una professió tan digna com pot ser qualsevol altra. Dit això, entraré ja en matèria, que és el que ens està portant aquesta ponència. Jo parlaré del passat, present i futur de la ramaderia que tenim aquí a Catalunya. D'ençà el començament del segle XXI, la ramaderia d'ovina està en caiguda lliure, tant de descensos com d'explotacions, sigui a Europa, que han passat de 100 milions d'ovelles, han passat a 83. Penseu que aquest descens dels 17 milions d'ovelles que hem tingut a Europa, la meitat han sigut a Espanya. Espanya ha passat de 24 milions i mig a 14 i a Catalunya teníem al començament del segle 730.000 caps i avui tan sols n'hi tenim 324.000. Què vol dir? Que en qüestió de 15 anys hem perdut un 55,5% del cens de les ovelles. Però el pitjor que tenim és que aquest descens continua i l'abandonament de l'activitat ramadera continua fent-se i si no es troba remei o noves solucions, penso que pot quedar la ramaderia d'ovina a Catalunya de manera testimonial. En aquest context, voldria remarcar les paraules que va dir el conseller de Territori i Sostenibilitat a la inauguració a Lleida d'aquest primer congrés i a la qual afirmava textualment que la ramaderia ovina és indispensable tant per la conservació del medi com per la del territori. Això, evidentment, sempre s'ha dit, però és que aquesta música l'hem sentit moltes vegades i nosaltres creiem que ja caldria passar de les paraules als fets, perquè evidentment que l'activitat que es fa al medi és molt important, se reconeix, però el ramader no viu de reconeixements. El ramader viu d'algo més. I jo crec que aquí s'hauria de, i no crec que tardi massa, que s'haurà de posar algun ajut mediambiental perquè el ramader pugui continuar fent aquesta activitat al medi. Penseu que és el jardiner del territori i jo a la capital no conec cap jardiner que al cap del mes no se li pagui un salari. Després, molts jóvens, i no tan jóvens, probablement estarien disposats a incorporar-se a l'activitat, no? Però a la conseqüència dels preus que tenim i de la rendibilitat que hi ha a les explotacions, moltes vegades s'ho pensen 2 vegades.
Què caldria fer? Que la nostra administració caldria que incentivés, recolzés i ajudés dintre de les seves possibilitats als diferents sectors del país i en especial al sector de l'oví i el cabrum per la seva singularitat. Cal tenir en compte que hi ha un abans i un després de l'entrada a la Unió Europea, que es va produir precisament l'any 1986 i que l'1 de gener d'aquest any va fer 30 anys d'aquesta adhesió que vam tindre a la Unió Europea. Se'ns va afirmar per activa i per passiva que el nostre sector seria un dels sectors més beneficiats de l'entrada a la Unió Europea, per la senzilla raó que els 10 països que la componen eren molt deficitaris amb aquest tipus de carn. La realitat ha estat ben bé tot el contrari. Què es pot fer? I per què ha passat tot això, no? Doncs m'explicaré. Abans del 1986, els preus de venda dels nostres corders eren quasi bé semblant als d'ara, no? Molts estaven pagant entre 60 i 70 euros per corder. Què vol dir? El salari d'un pastor es pagava 6 euros al dia, és a dir, 180 euros al mes, el que ens indica que amb un corder teníem per poder pagar entre 10 i 11 dies de salari del nostre pastor. La llana també era un altre dels ingressos importants que teníem dintre de la nostra explotació. Les ovelles podien alimentar-se de pastures als camps tot l'any amb un cost molt petit. Vull recordar que en aquestes dates, quan baixaven els ramats de transhumància de la muntanya, aprofitaven que el cinquè d'all els pagesos ja no el feien i el venien a molt bon preu als ramaders per poder-ho aprofitar. El cost de la maquinària, com a mínim, era 7 vegades inferior a la que tenim avui. Els joves podien incorporar-se sense cap problema ni entrebanc. El consum de carn es feia de manera habitual. Qui no se'n recorda de la típica costellada de cada fi de setmana? Si els ramaders podien produir o podien vendre part de la nostra producció abans de les festes de Nadal, els resultats econòmics sempre eren molt bons. Cap ramader cobrava prima per les seves ovelles i les explotacions eren molt més rendables. Després del 1986, és a dir, quan ens vam incorporar, es va començar a cobrar anualment de la política agrària comuna, PAC, la que denominàvem prima, que es pagava per cada una de les ovelles que tenia el ramader. Als principis, aquesta prima es pagava en concepte de pèrdua de renta. No vos oblideu d'aquesta frase. Pèrdua de renta. Què vol dir? Que ja consideraven que no cobràvem el que havíem de cobrar i per això ens donaven aquests diners. En funció del preu mitjà, als principis era així, en funció del preu mitjà del que tenia el corder durant tot l'any, s'establia l'import de la prima a pagar. Ara ha variat tot això perquè amb les diferents reformes ha canviat moltíssim. Què vol dir tot això? Clarament vol dir que si ens donaven una prima i ens pagaven per pèrdua de renta, vol dir que teníem uns preus intervinguts. Aquesta prima senzillament només ha servit per no deixar pujar els preus, evidentment de la venda dels nostres corders. Per tant, de què serveix aquesta prima? Aquesta prima serveix que a nosaltres se'ns doni, a l'hora de vendre, no cobrem el que ens pertoca perquè tenim una retenció que després ens torna en forma de prima. Les diferents reformes que ha tingut la Unió Europea cada vegada han sigut més complicades i han comportat que l'abandó de l'activitat cada vegada sigui més grossa. Per què? Evidentment, perquè la viabilitat de les explotacions és minsa. Som un sector subsidiat, amb total dependència dels ajuts. I això és trist de dir i és així. I no vulgueu pitjor que un sector estigui totalment subsidiat. Mireu-lo dels porcs
no té cap subsidi, però mireu quin és el seu desenvolupament econòmic a la resta dels altres que sí ho estem. Hem passat a ser un sector en futur a un sector quasi mort i en perill d'extinció. No vull ser dramàtic, però vull explicar la realitat dels fets. El preu actual que estem venent els corders ratlla els 82 euros. El salari d'un pastor, per la banda baixa, se'n va uns 40 euros diaris, és a dir, 1.200 euros al mes. Solament podem pagar 2 dies de pastor amb un xai, amb un corder. És a dir, dels 10 i 11 que teníem abans de l'entrada a la Unió Europea, ara ja només podem pagar 2 dies de salari del nostre pastor. Quant temps fa que els corders i productes ramaders i productes agrícoles no porten un bon preu pel productor? Ni me'n recordem. Amb l'especulació de la PAC, els preus de les terres i les pastures s'han disparat i, en molts casos, no es poden comprar. El que us dia des del cinquè d'all, que es feia ara quan els ramats baixaven de muntanya al pla, avui és impossible de fer-ho. Les deshidratadores, fins a les vigílies de Nadal, encara estan tallant els alfalsos. On menjaran les ovelles? Els rostolls de panissos que s'han collitat s'empaquen tots. Aliment no en queda. Llavors, quin remei ens toca? Ens toca un remei, els que estem al pla, només hi ha dues solucions, o la semiestabulació o l'estabulació total. Evidentment que aquesta manca de pastures ha sigut perquè els preus s'han desorbitat i no són viables de poder-los comprar. La maquinària, com a mínim, s'ha multiplicat entre 7 o 8 vegades la que teníem abans de l'entrada a la Unió Europea. La llana. La llana, a data d'avui, si els xolladors que et venen a xollar l'explotació no veuen productes alcohòlics, si veuen taronjada, Coca-Cola, pots pagar-los-hi la beguda. Si ja passen a beure beguda alcohòlica, ja ens han de rascar de la butxaca. Imagineu-vos que han passat de ser un ingrés important a ser una pèrdua important de l'explotació. És a dir, que llavors estem venent els productes quasi bé al mateix preu que fa 40 anys, però amb una salvetat, que els costos els tenim actualitzats a data d'avui. La darrera reforma de la PAC 2014-2020 no la podem qualificar com a tal reforma, sinó que ha sigut una continuïtat que s'ha seguit fent fins a llavors. No entenem que ramaders que van vendre les seves ovelles l'any 2005 puguin seguir cobrant fins al 2020, de moment, sense tenir-les, conservant solament l'hectàrea admissible amb el seu valor. Com podem donar a entendre a l'opinió pública que se'ns paga per no produir? Això és una pregunta molt forta que em podem fer, perquè la Unió Europea no paga la producció, que hauria de ser realment com hauria de ser, que ens paguessin per corder venut o per quilo de cereal produït. Aquí ens paguen per ovella, però no ens pregunten mai si aquestes ovelles pareixen o no pareixen. Llavors ens estan pagant per no produir, i això el consumidor no ho pot entendre. Els jóvens tenen greus problemes per incorporar-se perquè, evidentment, no tenen drets d'hectàrees admissibles. Si no els tenen, evidentment, no podran cobrar aquesta prima i ara es diu pagament base. Però, per què? Perquè cap propietari no se'n desprèn, perquè és un valor que aquest propietari té i és difícil que se'n desprengui perquè pot seguir cobrant sense tenir-les. Tenim molta més burocràcia a l'hora de portar els controls de les nostres explotacions. La típica costellada de cap de setmana ha desaparegut
un dels motius pot ser la prohibició de fer foc a l'exterior per perill de provocar incendis. La pregunta és, què passa amb les 65 barbacoes que tenim legalitzades arreu del territori i que estan clausurades? Per què no es posen en servei? Ens podrien ajudar i molt. Cal tenir en compte que som un país que tenim el costum de menjar-nos la carn a la brasa. El consum de la carn de corder, que abans es feia de manera habitual, ara ha passat a ser testimonial amb una important davallada en el consum. Qui ha estat el gran beneficiari de la política agrària comuna? Amb freqüència, alguns alts càrrecs, siguin polítics o siguin de l'administració, se'ns parlen que ens hem d'acostumar a viure sense subvencions. Crec que amb aquest missatge es confon tant a la ciutadania i es perjudica els agricultors i ramaders. Veritablement, ens podem acostumar a viure sense subvencions de la PAC? Sí, sempre i quan es deixi d'intervindre els nostres productes agrícoles i ramaders. Caldria explicar a la ciutadania qui ha sigut el gran beneficiari d'aquesta PAC, de la política agrària comuna. Amb tota seguretat vos puc dir que és el consumidor que ha sortit el gran beneficiat. Que, a més de comprar productes sants, de qualitat i saludables, ho fa, en la majoria dels casos, a baix del preu del seu cost. Per la majoria d'agricultors i ramaders, el cobrament de la PAC, com vos deia anteriorment, és una entrega a compte d'uns diners que no percebem a l'hora de la venda dels nostres productes. A ull del ciutadà de capital, sembla que els agricultors i ramaders cobrem dues vegades pel nostre producte. Una a l'hora de vendre'l i l'altra a l'hora que ens donin aquest ajut. Molt lluny de tot això. Cal explicar-ho que no és així. I actualment no s'ha fet mai, ni s'explica. Molts sectors, incloent el nostre, el del vi i el cabrum, eren més viables i rendibles abans de l'entrada a la Unió Europea que actualment. Quines fortaleses tenim al sector? I ara ho desglosso entre fortaleses i debilitats que podem tindre, no? L'actuació, com hem dit de bon principi, molt beneficiosa al medi, però evidentment que cal compensar aquestes actuacions mitjà algun pagament mediambiental, perquè aquell que ho fa, com a mínim, que se'n tragui un benefici, no? Una altra de les mesures importants i fortaleses que tenim és com una mesura del pasturatge, com a mesura de prevenció d'incendis, que en alguna de les actuacions, aquí tenim un ramader que us explicarà les actuacions que fa per prevenció d'incendis, que l'actuació a través d'ovelles i de cabres és 10 vegades inferior al cost que pot representar fer-ho mecànicament, amb el benefici que això comporta de l'arrelament al territori i de la incorporació de matèria orgànica al sòl. Evidentment, una altra de les fortaleses és que la nostra activitat provoca un arrelament de la gent al territori. I la més important que crec que és que produïm un producte de molt altíssima qualitat. Quines debilitats tenim? Podria incloure que dintre una altra de les fortaleses que era el pla de recuperació de l'oví, que el va portar a terme el conseller, ja ho diré demà, Josep Maria Pelegrí. Va ser una nit que va tindre una inspiració quan va dormir i va dir recuperarem el sector de l'oví i escolta, s'ha de fer. Era una bona idea, però s'ha quedat en via morta. I es veia que podia passar això perquè per molt que vulgui recuperar un sector, si per molta voluntat que tinguem, molta bona intenció que tinguem, si no l'acompanyem d'una partida econòmica, difícilment que les coses puguin tirar endavant. I aquest ja va néixer mort perquè no hi havia cap partida econòmica a tal efecte. Hi ha algunes coses que encara les seguim conservant, però a data d'avui està posada en via morta i no crec que el pugui ser hauria pogut ser una fortalesa. A data d'avui crec que de moment no ho és. Debilitats o febleses. La mitjana d'edat que tenim dels nostres ramaders, que és molt alta. Molt. L'altra és la manca de relleu generacional. Per què tenim aquesta manca?
per la poca viabilitat o rentabilitat que tenim de les nostres explotacions. Manca més formació dels futurs pastors i ramaders, recuperació sobretot de l'orgull de ser-ho. Que això sembla que s'ha perdut i no ens hem d'amagar mai enlloc de que som ramaders o que som pastors. Jo n'he presumit tota la vida i en seguiré presumint. Jo em puc catalogar que no soc de pastor, soc ramader. No m'ha agradat mai de ser pastor, us ho dic la veritat. M'agrada més ser ramader que pastor. Manca més professionalitat dels ramaders. Evidentment, és una de les coses que tenim una mancança greu, perquè cal que sapiguem gestionar bé les nostres explotacions en tots els conceptes, econòmicament, la gestió de la producció, la gestió de l'alimentació, que és clau. Penseu que l'alimentació és el cost més elevat que té una explotació. Pot ser que superi el 50% del cost que té una explotació ramadera, que sigui l'alimentació. Vol dir que una acurada gestió en aquest aspecte, una acurada gestió dels parcs, de la reproducció, poden ajudar i molt a millorar els nostres resultats econòmics. Ens manca adaptació a les condicions actuals del ramader com de les explotacions. Tenim unes instal·lacions obsoletes. Cal posar-les al dia i cal que ens adaptem perquè això ens ajudarà molt a guanyar qualitat de vida. Evidentment, un dels inconvenients que tenim és l'elevat preu que tenim del corder en relació a d'altres carns. Què ens manca també? La identificació del nostre producte. Aquí jo crec que tenim avui un logo de venda directa de proximitat que pot ser molt bo per tots els ramaders i caldria que, com a mínim aquí a Catalunya, i després vos veureu per què ho dic això, caldria que hi féssim una marca, i en aquest cas que podria ser el xai o corder de ramat català. Xai de corder ramat català vol dir aquell que ha nascut i s'ha criat a la mateixa explotació i s'ha portat a l'escorxador. Tot el que no sigui en aquestes condicions no seria corder de ramat català. Sobretot, un altre dels punts claus, si volem recuperar la nostra activitat o la nostra habitabilitat, és la traçabilitat que s'ha de donar del producte per al consumidor. Allà ha de constar qui ha fet el producte i d'on ha sortit per donar garantia a la persona que l'està consumint. Diferenciació de les explotacions. Jo he diferenciat aquí 3 tipus d'explotació, les d'alta i mitja muntanya, les de la plana i les zones properes als boscos. La d'alta i mitja muntanya, evidentment que s'han d'aprofitar les pastures com a base de l'alimentació de les ovelles, mirant-ho, si pot ser de fer-ho de manera conjunta i quan sigui possible, a la fi de poder abaratir costos. Seria molt bo plantejar-se la possibilitat, com se feia antigament, de fer alguna companyia, alguna societat participada per als mateixos ramaders, no? I d'aquesta manera s'evitaria en moltes vegades la davallada dels censos i l'abandó de l'activitat en segons quins llocs de la muntanya, com després podeu explicar millor. A la plana, degut, com vos deia anteriorment, a l'especulació de la PAC, la manca de pastures, els ramats solament poden subsistir amb una semiestabulació o una estabulació total. Evidentment que el que cal fer és l'alimentació, s'ha de mirar de donar l'alimentació el més barata possible, és a dir, que pot ser a través de subproductes de l'agricultura, de la fruiteria i de la cerveseria. I en zones properes als boscos, l'actuació de pasturatge com a mesura de prevenció d'incendis podria ser una font d'ingressos addicional per a les explotacions. Transhumància, abans i ara. Abans, de tots és sabut que la majoria de ramats de l'alta muntanya feien la transhumància a les pastures a la plana de cara a la tardor, fins a la primavera. Podia durar entre 7 i 8 mesos. Els viatges es feien a peu. I evidentment que s'utilitzaven d'on ha sortit aquí les típiques carrerades, que és un patrimoni molt important que cal preservar i catalogar les que manquen de fer-ho, perquè encara queda alguns llocs que no s'han pogut acabar de fer.
i sobretot això caldria fer-ho el més prompte possible perquè a data d'avui encara tenim gent, avis, que sabien ben bé per on passaven i per on deixaven de passar i no podem perdre l'oportunitat de poder acabar de fer el més prompte possible. En la majoria de casos es feien companyies per mirar d'abaratir costos i que en certa mesura caldria recuperar-les avui. Ara, actualment, és testimonial la transhumància que es fa i la poca que es fa en camions. La millora de les comunicacions i l'augment dels costos de les pastures a la plana ha comportat que la gran majoria de ramaders d'alta muntanya no baixin les ovelles a la plana i les tinguin a les seves explotacions durant tot l'hivern i la primavera. I els costos... 5 minuts, vull ràpid. Els costos d'alimentació acostumen a ser bastant elevats, no? Llavors, què passa? Crec que caldria recuperar la idea de les companyies per fer una gestió conjunta durant tot l'any. Amb un company veterinari que avui malauradament no el tenim entre nosaltres, vam fer un estudi econòmic, un estudi i amb una valoració econòmica per recuperar la transhumància, la que li vam denominar hotel d'hivern, per poder baixar els ramats de la muntanya a la plana i allí caldria que romandressin establades durant tot aquest temps i la base de la seva alimentació hauria de ser sempre a través de subproductes. Evidentment, caldria fer unes instal·lacions per poder-les tindre estabulats. Els encarregats de gestionar podrien ser els mateixos ramaders. Què passaria dalt a la muntanya? Els prats no caldria tallar-los, ja que es podrien pasturar a principis de primavera. Els propietaris de les ovelles de la muntanya podrien tenir una altra activitat com a font d'ingressos i no caldria fer tantes inversions individuals com se fa fins ara, abaratint costos, evidentment, i una cosa important, en cas de mort d'un dels propietaris, l'explotació no es perdria, perquè aquest senyor tindria unes accions allà dintre, els seus hereus podrien continuar a les mateixes accions i el ramat continuaria endavant. Podria ser una solució molt bona per la davallada del cens i la pèrdua de ramaders a alta i mitja muntanya. Per concloure, producció i consum a Catalunya. A Catalunya, l'any 2015 varen produir 350.000 corders i se'n van sacrificar 320.000. Perdó, 1.320.000, amb una mitjana de 12 quilos canal, el que ens indica que de cada 4 corders que ens mengem, més de 3 són de fora de Catalunya. Som una comunitat autònoma consumidora per excel·lència de carn de corder, però ens manca 1 milió de corders cada any per satisfer el consum del nostre territori. I aquests corders s'han de comprar i venen de fora de Catalunya. Som la tercera comunitat autònoma en el sacrifici de corders de menys de 10 quilos, darrere de Castella i Lleó, Castella-La Manxa. Som la primera comunitat en sacrifici de corders de més de 10 quilos canal. El consum per càpita el 2006 era de 2,67 quilos per persona i any. Actualment, el 2015, el tenim a 1,71. És a dir, han perdut un 36% la davallada de consum en 9 anys. Quins han estat els motius per a aquesta davallada del consum? La gran majoria d'establiments de carn de corder es ven de forma genèrica. No sabent la seva procedència i en molts casos el consumidor, com que aquesta carn és especial i depèn dels gustos, els sabors, al no poder saber la seva procedència i al ser la carn cara, si algú no la troba bona, què passa automàticament? Deixa de consumir-la. Per què? Seria molt fàcil si ho poguéssim tindre identificat i la carn del Pallars no m'agrada, doncs sé que no comprant la carn del Pallars me solventa la papeleta, però com que avui la tenim de manera genèrica, doncs la paguem entre tots. No menjo carn de corder i no se'n mengi. Precisament, no tots, però molts carnissers, la millor carn que poden tindre ells, moltes vegades no és la que té més bona qualitat, sinó aquella que li deixi un benefici econòmic més important. Us vull recordar, una altra vegada més, que és de les carns més cares que tenim al mercat. La prohibició de fer foc a l'exterior en un país com el nostre acostumat a la brasa ens ha afectat i molt. I
Un altre dels factors és el canvi del consumidor d'hàbits que ha tingut, no? Moltes vegades provocats per la crisi i que ha preferit consumir carns més barates que la nostra. I acabo. Futur. Després de tot el que us he explicat, heu vist que us he explicat coses bastant... de dir, el futur com se presenta? Malament. Si tenim tot això tant... No. També l'hem de mirar amb cert optimisme, no? Encara que sembla preocupant i incert, jo crec què caldria fer per canviar aquesta incertesa? Sobretot, cal fer una acurada gestió de les nostres explotacions en totes les vessants. Sigui alimentació, maneig, com vos deia anteriorment. Millorar les instal·lacions. Identificar el nostre producte per diferenciar-lo de la resta que ve de fora. Si tenim el producte identificat, som un centre consumidor per excel·lència i produïm nosaltres la carn, jo crec que si podem fer això, donar traçabilitat perquè el consumidor sàpiga d'on menja la carn i de quin producte ha sortit i de quina localitat ha sortit, li donarem totes les garanties perquè torni a menjar el nostre producte. Evidentment, cal arribar el més prop possible al consumidor i oferir la possibilitat de que pugui vindre a visitar les nostres explotacions i d'aquesta manera segurament que el fidelitzarem. Penso que si som capaços de millorar en aquests punts, podem arribar a tenir un valor afegit molt més important que farà que les nostres explotacions siguin molt més viables econòmicament i encarar el futur amb més il·lusió i confiança. Estic convençut que el nostre sector pot tenir un bon futur. Moltes gràcies.